Vila-real en un minut. Molts veïns denuncien diàriament a les xarxes socials el lamentable estat en el que s'encontren els carrers del poble. Són moltes les imatges que mostren la falta de manteniment i la brutícia que s'acumula als nostres carrers. L'Ajuntament incomplís el seu compromís formal i per escrit davant del síndic de Greuges i els veïns de netejar i barrar els solars de la zona nord, declarats insalubres fa ja 9 mesos per la Conselleria de Sanitat, incomplint les mateixes ordenances municipals. El 2014, Benlloc anunciava una reforma integral de l'Avinguda Alemanya per solucionar els greus problemes en el subministre d'aigua potable, clavegueram i l'asfalt. Incomplit. Ara retalla aquell projecte i no millorarà ni el subministre d'aigua ni el clavegueram. El caos en la gestió econòmica continua a Vila-real. Moltes associacions encara no han cobrat les ajudes promeses per Benlloc a principi d'any. Des del Partit Popular hem presentat una moció per tal que l'Ajuntament garantís el pagament a les associacions en el primer semestre de l'any. Treballant per un Vila-real millor. Partit Popular.